Soc Marissa Reig, de Figueres, i soc la responsable tècnica i responsable administrativa també, o sigui, de tot tipus, de Biograss-Fet. Biograss-Fet és un projecte de vaca ecològica i de pastura. I estem situats en una finca que es diu Can Genover de Vilanant. Aquesta finca, Can Genover, té la seva història o va entrar a la nostra família, a la història de la nostra família, doncs sobre els anys 30. El meu avi va comprar diversos terrenys o diversos camps i al final el que era una finca d'olivera. Així es feia oli, també hi havia una mica de vi. Aquí vivien 5 famílies. En total em sembla que hi havien arribat a viure com 45 persones o alguna cosa així, perquè hi ha 5 masos i vivien en els 5 masos diferents. Hi havia un que era el que ho portava i jo. Amb això, l'any 56, hi va haver una gelada molt important i es van morir les oliveres. Vull dir, van quedar 2 o 3.000, poca cosa. Amb la qual cosa, el meu avi, per guanyar-se la vida, el que va decidir va ser plantar pi. I amb el pi feien una rotació cada any i durant 10 anys, que era el que es tardava per tornar a créixer, doncs cada any anaven tallant un tros i anaven fent. Fins que al final el pi, la fusta de pi va deixar de tenir valor i llavors el que va fer va ser, a part que la gent que estava visquent aquí se'n anava anant, perquè els fills volien estudiar, en aquella època Figueres està a 9 quilòmetres d'aquí. Però no hi havia les carreteres d'avui, no hi havia els mitjans de comunicació, tot era molt més complicat. Per tant, se'n van anant i es va quedar tot sol. Llavors, al final, ho van llogar-ho amb uns masovers. Aquests masovers el que feien era cuidar-se que no es cremés o que no passés res i tenien ovelles. Ells tenien ramats d'ovelles i havien arribat a tenir, jo crec, com 1.000 ovelles, més o menys. I tenien ramats i anaven... I també els cultivaven, jo sé que feien alguna cosa, però això era abans del segle passat. La tercera generació, que sóc jo, el 2002 o 2004, vinc cap aquí, veig com està i la veritat això estava destrossat. O sigui, tot Can Genover que jo havia vist de petita, mentre el meu avi vivia, que era preciós, hi havia molta biodiversitat, es havia convertit en... no se sentia ni un soroll, perquè a part d'haver-hi els masovers també hi havia una àrea privada de casa i el senyor, que estava llogat, i el senyor que ho portava, ho va matar tot. O sigui, entre els camps de cereals que no donaven biodiversitat i el senyor aquest de la cacera que ho matava tot, quan jo vaig arribar aquí, ostres, que no hi havia ni un sol soroll, no hi havia res. I llavors els hi vaig dir als masovers si es volien quedar, però que si es volien quedar perquè se'ls acabava el contracte. Els hi vaig dir amb una sola condició, que és millorar la finca. I em van dir, millorar? Què vol dir millorar? I vaig dir, com? No ho entenc. Vosaltres no us en doneu compte que està tot mort, que aquí no hi ha vida, que això, o sigui, que ha canviat? No, aquí nosaltres tenim el nostre, o sigui, total que ja vaig veure que era impossible. Llavors vaig decidir que ells anessin i em vaig quedar jo. Vam arreglar aquesta casa i després vaig posar-me en contacte amb un ramader i agricultor i ens vam associar. I gràcies a ell vam començar a tenir una mica de ramaderia, teníem 12 vaques, vaig començar a fer una mica, teníem una mica de rotació de cultius, teníem cereal, i el 2014 va ser quan vaig dir a partir d'ara jo durant 5 anys ho portaré jo, faré gestió ecològica i canviarem totalment tot. I a partir de llavors vam agafar la nostra pròpia ramaderia, vam estar buscant quin era la millor tipologia de ramat que podíem tenir i la més fàcil. Des de luego jo vaig tenir clar que tenia que ser de carn, perquè de llet no podia ser, no ens hi podíem dedicar, a part que tampoc en sabia. Llavors el que vaig demanar era veure si hi havia algun tipus d'animal, algun tipus
de raça que realment es mengés, o sigui, que netegés el bosc, no? Perquè aquí teníem molt de bosc i a més de pi alba, o sigui, és un pi que és com... s'encenen, és perillosíssim. I aquí hi havia hagut incendis, a l'època en què hi havia el meu pare, jo el recordo haver vingut a apagar incendis. Bueno, total que van decidir una raça, la gent que em va assessorar em van dir la raça Aubrac, és francesa, és una raça rústica, molt rústica, de la zona d'Aubrac, a França, la Guiol, del Massís Central, em sembla que és. I a més a França és una carn molt apreciada, vull dir, perquè té molt bon gust, és molt rosada, i la va posar en valor un cuiner francès molt conegut, el Braç. Al començament, bueno, sempre hem fet alimentació únicament en pastura, i al començament el que fèiem era sembrar cada any. Sembràvem i fèiem que un senyor, bueno, el senyor que tenia la maquinària ens vingués a sembrar, però això, quan tocava sembrar, no podia venir, quan tocava tallar no podia venir, tot era complicat, tot era molt complicat. Perquè a part els nostres terrenys són petits, aquí el que té la maquinària el que vol són camps de 10 hectàrees per anar ràpid i poder-ho fer com li doni la gana, i clar, jo no, o sigui, jo el que volia eren zones petites, vull dir, aquí per exemple hi va haver un camp al començament de tot que vaig treure, o sigui, que el vaig ajuntar i és la pitjor cosa que he fet d'aquí, o sigui, si alguna cosa he fet malament ha sigut allò, o sigui, perquè ara el que vull és tornar a posar arbres o tornar-la a separar, vull dir, perquè és massa gran, no té sentit. I bueno, tot el que al final vam optar per fer-ho nosaltres. Llavors, per fer-ho nosaltres, jo també vaig decidir fer-ho a voleo, deixar, o sigui, però tothom em deia, fes la sembra directa, i vaig dir, és que jo el que vull és deixar de sembrar, o sigui, el meu objectiu és arribar a tenir pastures i pastures permanents, o sigui, no tinc cap interès en anar fent el que s'està fent, vull dir, jo vull tenir el terra en vegetació tot l'any, és el que m'agradaria, que és la manera en què realment estem captant carboni tot l'any, no? I que hi hagi molta biodiversitat i que després els animals, que al no tenir cap suplement en pinso ni en proteïna, doncs l'animal té que menjar, o sigui, té que treure tots els nutrients del que menja. Per tant, és fonamental que tingui molta biodiversitat i a part ens trobem l'avantatge, com que hi ha molta planta medicinal, l'avantatge que tenim és que el veterinari no ve. Nosaltres, o sigui, ni fem desinsectació, no fem res, o sigui, l'únic que fem és la tuberculina, les proves aquestes. I l'únic problema que hem tingut, que va ser l'any passat, que ja m'havia donat compte, que és que teníem poca proteïna. Llavors aquest any tenim un problema aquest hivern, jo crec de manca de proteïna amb l'aliment que teníem, amb el fenc que teníem i tot, perquè a més ens el va recollir tard, i llavors, bueno... I per això també vam comprar una màquina per fer-ho nosaltres, i ara ja tallem nosaltres, també fem el fenc el fem nosaltres. I aquest any vam decidir plantar molta userda, amb la finalitat de tenir un suplement de fenc d'userda com a proteïna per si teníem necessitats. I aquest any hem tingut la sort que ha plogut molt i aquest any no hem treballat la terra, en molts de llocs no l'hem treballada i ja tinc dit que l'any que ve no la treballarem gens. Els animals, o sigui, els ramats, els col·loquem a menjar, els anem canviant cada dia, nosaltres fem fil elèctric, no? Cada dia els anem canviant de lloc, els posem bastant apretadets perquè s'ho mengin tot, perquè no es cullin, no? Perquè l'avantatge que tenen és que, bueno, això ja se sap, vull dir, que quan tu arribes a un lloc i saps que si no t'ho menges tu, s'ho menja el de darrere, no? El que fas és menjar, o sigui, i vas menjant-te tot el que trobis. Llavors, el fet també d'anar trencant el terra fa que totes les llavors vagin sortint i a la que plou una mica, tot això va millorant i es va fer... O sigui, l'objectiu ara és aconseguir que les plantes s'ajuntin, o sigui, que hi hagi poc espai entre plantes, i l'altre objectiu és tenir fulla ampla perquè ens agafi molta energia del sol, no? Que és la manera en què això es va millorant. I tot el que jo dic sempre és que si aquí ve algú de cereals, veu això i diu, uf, quina quantitat de males herbes. I jo, estic encantada, o sigui, plantes noves em sembla que és molt bo per tot,
per l'ecosistema, per les vaques, per als insectes, per les abelles, per tot. És que jo trobo que és... I a més, aquest any, com que ha plogut molt, ens ha sortit molta flor. O sigui, cada 15 dies o cada mes ens va variant el colorido dels camps. O sigui, tu arribes i dius, mira, aquest camp avui és de color vermell, no? Vale, molt bé, l'amapola que vam tenir, vale, el papàver. Al cap d'un temps, de cop i de volta, tot groc o blanc de margarita, no? I ara, o camamilla, i ara tenim la xicòria. Dius, ostres, però com va canviant? O vam tenir, per exemple, l'auserda aquesta, la polimorfa, amb la floreta aquesta groga. I això, suposo, jo entenc que als insectes els agrada molt i hi ha, i a més ho sents. O sigui, hi ha una quantitat d'ocells, d'insectes, perquè clar, l'insecte fa que hi hagi més ocells, és que tot és... saps, no? Jo abans t'explicava que el primer que jo soc, estic a la Societat Espanyola d'Agricultura Ecològica, estic a la Junta, perquè el primer soc ecològica, o sigui, el que tinc clar és que el tema de pesticides, tema de transgènics i tema de medicació animals, o sigui, benestar animal, doncs no ho toquem, no? Bueno, el benestar sí, el que no fem és donar-los medicació ni res. A l'altre lloc que jo estic molt introduïda és a una associació que es diu De Hierba. Això aquí a Espanya no es coneix gaire, però als Estats Units sí que es coneix. I hi ha el grass-fed, no? És molt valorat. I és molt valorat tant pels animals, perquè de fet els herbívors, els rumians, només mengen herba. O sigui, aquesta història de que se'ls ha de donar farina, pinso i tot això, s'engreixen molt més ràpid. O sigui, quan amb un animal, quan l'engreixes amb pinso, tu el pots sacrificar en 12 mesos, nosaltres tardem 24 mesos. Clar, tardes el doble de temps en gestionar-ho. O sigui, és una inversió que tardes més temps. Llavors, en aquesta associació de Hierba tots estem conscienciats. En ella estem tots els que tenim herbívors i després també hi ha els porcs de bellota, no? Que fan la montanera, que els engreixen amb bellota. I després també hi ha l'aviram, no? Que també, però llavors ja és pasturejat, perquè llavors sempre mengen gra. O sigui, clar, depèn. I per altre costat tenim ramaderia extensiva, perquè la plataforma de ganaderos, o sigui, de ramaderia extensiva, lògicament, el que estan preocupats és que... Perquè el problema que tenim és que nosaltres, per exemple, tenim terreny, però hi ha gent que no té terreny. Llavors hi ha molts de llocs que per netejar el bosc i per evitar incendis és estupendo que hi hagin ovelles o que hi hagi cabres. I llavors la ramaderia extensiva és fonamental que es recuperi Espanya, perquè serà una manera de que millorarem la biodiversitat de per tot i, a més, netejarem els boscos i, a més, rebaixarem la massa combustible, cosa que és molt important. I, a més, d'aquesta massa combustible, o sigui, gràcies al sol, és que és impressionant. Amb els herbívors tenim que, gràcies al sol, al terra, i les llavors que tenen al terra, i aigua, ens surten els herbívors, ens surt la carn. La carn és gratuïta. O sigui, el que no vulgui entendre això I total, és un tema de captar l'energia solar. I això és el que fa el Savory. El tema està en que és molt important que hi hagi ple de vegetació, o sigui, que les plantes estiguin juntes, que les fulles, el que dic jo, però jo he copiat, o sigui, jo és perquè m'ho ha dit ell, o sigui, perquè jo no tinc teories pròpies. Que la fulla sigui ampla, perquè pugui anar captant... Després, que els animals no puguin escollir el menjar. Si tu tens un menjar que els agrada molt i els deixes escollir, ells aniran i es menjaran el que els agrada. El que no els agrada, ho deixaran. I si els deixes diversos dies, el que els agrada s'ho menjaran avui i dintre de 3 dies s'ho tornaran a menjar, amb la qual cosa això és el que fa que hi hagi una sobrepastura. I estàs eliminant les plantes bones. I al final el que t'estàs quedant és amb tot el que no serveix. Estàs empobrint les pastures. I això és el que diu ell. O sigui, que el que has de fer és canviar-los sovint, no deixar-los escollir, que s'ho mengin tot, perquè així, a més, també és bo, perquè té molta més biodiversitat, i després el que tens que fer és deixar reposar molt de temps entre que pasturen i el deixes perquè les arrels tinguin temps per tornar
a sortir. O sigui, el que hi ha, ell diu que les plantes és això, no? Quan et menges l'herba, l'arrel es fa petita, llavors això torna a créixer una mica, la que creix una mica, l'arrel va creixent, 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 després torna a créixer a dalt. Doncs el que et diu és que no et mengis això d'aquí dalt fins que l'arrel no s'hagi tornat a formar. I bueno, jo estic amb això, que és Savory, o a Espanya que hi ha l'EHAP, que és l'associació, que és, bueno, és mundial, no? I és amb aquesta teoria. Sobretot amb eliminar els deserts i evitar l'erosió del terra mitjançant la ramaderia extensiva d'herbívors, però sempre dirigida. No deixar-los que facin el que els doni la gana, sinó anar-los aportant perquè s'alimentin bé, però que sempre, perquè no empobreixin les pastures, sinó que les pastures vagin millorant.